A continuació, a les golfes. Sexe amb platós de televisió. A la xarxa? Però i en quina part? En la set del programa? A les grades de públic. Que les aspes del món enlliguin i que em vagin torturant. Equipedar el xirimonucleico torrenolaringa per encara cutrimi quarizador. Jo amb la llengua puc fer moltes coses. Part de campa, un pam de campa, part de paga. Quin pam de capa? Una telefònica. A qui li fem? Quina és la vostra major fantasia sexual? L'heu complerta? No? A què esteu esperant? Avui ho comentem a la taula golfa. La millor fantasia sexual. Hòstia. Els dolentes, bueno. Hòstia. M'ho tindria que pensar. Taula golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Requesens i companyia. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes una setmana més a Les Golfes, el programa més gamberros, bojarrat i reverent de les nits de Ràdio Ciutat de Tarragona, on avui mantenim, muntem una taula golfa on ens visita una singular parella que darrerament doncs, no para quieta, estan per tot arreu de Catalunya i avui doncs, han fet una parada en el seu tour, en el seu Colorsing Tour, aquí a la taula golfa. D'una banda, el Roger Font, molt bones. Moltes gràcies per convidar-nos. I una coneguda de la casa, Mega Pubilla. Aleluia, aleluia, ja sóc una altra vegada a casa. Sí. Bona nit a tots. I moltes golfes sueltes hi ha, com les zorres aquestes que van anar a l'Ull. Però que no s'ha après alguna cosa amb lo de zorra? Ai, no. Què era zorra? Una dona... Empoderada. Ara, dilo. I a l'altre costat de la taula saludem una setmana més a la Lara Bustillo. Lara. Hola, bona nit. I la Geru, Jerusalén Torra. Bona nit, Adrià. Ara feia temps que no venies, sí, eh? Tenien ganes. Sí. Com estàs? Molt bé. Molt bé. Doncs presentem els nostres convidats, el Roger Font, president d'OK Produccions, l'associació cultural LGTBIQ+, de Roquetes, de Terres de l'Ebre, no? Exacte. I la Mega Pubilla, com que ja dèiem que la coneixem, que ens ha dit que es diu Maria Lluïsa. Sí, la Maria me la fumo i la Lluïsa me la prenc amb la tassa de les golfes. Ah, està bé això. La difusió. És molt fresca. També t'haig de dir una cosa, sóc la padrina d'OK Produccions. També, també. Ah, molt bé. Ens va padrinar... Aquí va començar la nostra relació de família. Sí? Ah, perquè... La nostra família ve d'abans, però la nostra ens unim en una etapa, en un moment especial, a la fundació d'aquesta associació, però ens va fer de padrí. Perquè vosaltres sou tieta i nebot, o com és això? Sí, és així. Soc la tieta i ell és el meu nebot, i jo soc pues, una veder que vaig fer el que puc, ara estic a Vic. Però abans estava al Molino. I abans estava al Molino, sí. Que jo la vaig conèixer al Molino. Bueno, no la vaig conèixer, vaig conèixer la seva disciplina artística com a veder al Molino, perquè jo estudiava, però a mi la meva família no m'ha explicat que era una vedet. Jo quan entro la primera vegada de la mà de la tieta al Molino i veig aquelles llums, aquells brillibrillis, aquelles nits espectaculars... Així és de raro se'ns ha quedat. Tieta. Bueno, va. Porta't bé, va. A veure, quant de golfo sou vosaltres de l'1 al 10? Jo? I qui és més golfo dels dos? Sí, Roger? Una miqueta. Molt. La manera de controlar-lo és que està conduint i està... Nen, vas conduir que no veus que no arribarem al Puerto Bueno. Me distrac molt, sí. És un perill anar conduint amb la Mega Pubilla al costat? Sí. I vaig fotent bolsos. No, és un perill perquè la gent et distrau quan la veu pel carrer. Gravar per Barcelona ens passava moltíssim. De fet, per poc provoquem un accident a Barcelona múltiple. Perquè ara vam caminant per Barcelona gravant el programa. És èpic. Estàvem amb uns vestits que brillen moltíssim i ella en un moment donat comença a saludar la gent que passa pel pas de zebra i s'encén el semàfor, comencen a passar els cotxes i un senyor... Anava cap endava tot. I va començar a desviar-se. El carril mirant l'anella. No, ha sigut una experiència molt bonica i he après molt. Jo he après, sobretot, bueno, quasi tot ho he après, però és que és molt complexa. Falten 40 temporades. 40 temporades. Ara entrarem en més detall, però quina és potser la major golfada que heu fet? A la vostra trajectòria. A la nostra... Professió anal? O... Ja està, ja l'ha dita. La més golfa... Ai, no ho sé. Una golfada al Molino? Sí, anar beguda. Per arribar a la ressaca del dia anterior, perquè al Molino fèiem 7 funcions setmanals, divendres acabàvem, dissabte fèiem doble i diumenge. I el diumenge era la ressaca total. Vull dir, perquè després del Molino fèiem festa a dalt al terrat, on hi havia les antigues aspes. I llavors... I allò sí que era... Era una golfada. Bueno, allí me dejaba tocar. Va ser molt... I tu, Roger?
Ui, vols que digui la veritat? Vinga, va. Aquí es pot dir tot, eh? Sí? Sense filtre, sí, eh? Sí, sí. Bueno, a veure què dius, també, perquè... Ho he d'explicar, tieta. Bueno, tu no ho saps perquè no t'ho he explicat mai, trobo. Ho confesso. Millor, millor. Sexe amb platós de televisió. A la xarxa? No puc dir-ho, perquè entonces se sabrà massa el detall del que ha pogut passar, perquè a les xarxes se coneixen les relacions entre reporters i presentadors i jo no dic res. Ai, jo, mira, em pensava que les vedetges eren les més fresquetes, però que no, els presentadors de televisió... Després d'alguna gravació, quan ja no hi havia ningú... Després d'un programa molt intens. I tan intens. Però i en quina part? En la set del programa? A les grades de públic. Amb les càmeres apagades. Sí, estaven girades. Estaven. Hòstia, les tres. I què tal l'experiència? Bé? Bé, bé, molt bé. Era una de les fantasies aquelles sexuals pendents que tenia. Ah, doncs mira, avui que parlem de fantasies. Molt bé. Jo tinc una. No diré. Com que no? Quin perill. Claro. Jo mentre vaig... que les aspes del molí enlliguin i que em vagin torturant. I jo t'he despilotada allà al paral·lel. Despullada sense les simpatges que porto. Anem a veure. El paral·lel està molt mort, però amb això revolucionat. Home, és que s'ha de tornar a reviure el paral·lel. S'ha d'ensenyar el pit i la cuixa. Digue-li a Collboni que torni a obrir el molino i que et fiqui enganxat a les aspes. Després ens referirem a aquestes fantasies sexuals. Anem a veure la careta del Colors in Tour. Roger i la negra pubilla són els presentadors i entren a la nova parrilla televisiva. Comença Colors on Tour, el nou i visibilitat a noves referents rurals i també m'abordat l'ajuda d'entorn i de família. Comença Colors on Tour, que et farà companyia. És un amor. Déu-n'hi-do, programa de la xarxa. Expliqueu-nos una mica, per a qui no conegui el programa, en què consisteix i com va sorgir la idea. La idea és seva. Idea original registrada, que n'hi ha hagut molta polèmica. El director i el que van és el nen. Bueno, ho intentem. La veritat que la conjugació i la configuració de l'equip que hem tingut ha sigut la clau perquè el programa funcionés. Hi ha un equip humà molt maco al darrere del Colors on Tour que ha fet possible un format molt atrevit a la televisió catalana. Veníem d'un bagatge televisiu a l'audiovisual a Catalunya, tant com per part de la Corbo com pels mitjans de comunicació locals i la xarxa, que mai s'havien atrevit a parlar explícitament de col·lectiu LGTBI, del col·lectiu LGTBI amb una perspectiva rural. I després d'haver fet dues edicions de l'Unicorns Pride, d'haver fet Pride Rural 2023, que era un programa de la xarxa on se va explicar el contingut del Festival de l'Orgull LGTBI Rural de Catalunya, que es fa a Roquetes, va sortir com la idea per part de la productora executiva, de la Judit Porta, de fer un reality. Però no ens va especificar el que. Aquell estiu vam estar maquinant i pensant què podríem fer per donar visibilitat al col·lectiu, per posar el col·lectiu on es mereix i per intentar fer pedagogia. I d'aquí neix este programa que barreja una mica aquesta part còmica que porta més la megapubilla perquè en fa de les seves, la tieta la deixa sola i la lia. I després aquesta part més pedagògica que fem a protagonistes de les històries que expliquem, que intentem donar la radiografia més acurada del poble que visitem a través de la realitat que ha viscut LGTBI aquell personatge, si ha hagut d'estar tancat a l'armari, si ha pogut viure en llibertat la seva sexualitat, com la condiciona la família, l'entorn laboral, la part social del poble, si és un poble molt petit. Intentem explicar això en 27 minuts que passen, però volant, tieta? Passen volant, sí, i hi ha experiències molt boniques, perquè sense voler el primer dia del programa que vam estar gravant vam fer una GoPro, que anava amb una, m'enfocava a mi, i hi havia una segona que enfocava al públic, i vam veure que la gent s'apropava més. I allà veiem les reaccions reals de la gent de veure una vedet estupenda al carrer i que la gent s'apropava i preguntava què estaven fent i llavors els expliques que la gent gran i tothom hem d'aprendre les noves gèneres dins del col·lectiu i jo sempre parlo d'una paraula molt important per mi, és el respecte. Abans hi havia molt respecte a la gent gran, a tothom, i s'ha perdut. I ara crec que això, poquet a poquet, dins del col·lectiu, i a veure si es pot millorar. Sí, de fet, una de les coses que passa al Colors on Tour és que promovem el respecte a la diversitat, a les identitats, basant-nos una mica en aquesta reflexió de si tothom es respecta, si tothom accepta una identitat, si algú que té una identitat, un gènere...
se sent identificada amb un gènere concret, amb una manera de vestir, amb una manera d'estimar, l'hem de respectar, perquè estem parlant de qüestions que corresponen a drets humans i per tant és una qüestió molt bàsica, i la defensem dins del programa, que crec que és el que el fa molt especial. No, no hem fet un programa petardo, hem fet un bueno, programa... Petardo sí que queda, perquè una mica, petardo ho ets tu una mica. Al final fiquem les pífies. Quan tenim unes quantes, són moltes hores de gravació. Això és xulo, nosaltres també posem. Nosaltres hi ha una nit d'aquest programa, l'únic que passa que la primera que es lleva sóc jo, preparo un suc de taronja a tot l'equip, a l'esmorzar, llavors m'arreglo i estem entre 12 i 15 hores gravant cada dia. Us heu d'imaginar, per cada programa són entre 3 i 4 dies de rodatge. Per 27 minuts de programa. Si és veritat que té moltes localitzacions, que bueno, de fet quan el programa el veu la gent a la tele o a la plataforma, a la xarxa, ho veu, això és molt curt, però és molt picat i té molta informació, i això requereix de estar localitzant molts espais. Nosaltres hem comentat alguna vegada, no?, que a vegades treus un reportatge breu i que sembla que no, però darrere hi ha molta feina. Sí, crec que es valora poc, per part de la ciutadania el que fan... La gent li costa cada vegada més, no?, fer els likes, compartir això. I sobretot, valora poc la feina i valora poc aguantar guapa tot el dia. És molt complicat, aguantar guapa tot el dia. Tot el sol, déu-n'hi-do. De fet, una de les coses que es diu és que als pobles és on més costa, no?, aquestes realitats, i per això també heu escollit l'àmbit rural. Sí. Ha sigut molt maco, perquè sempre s'ha centralitzat a les ciutats. Jo com a artista vaig haver d'emigrar a Barcelona per poder ser qui sóc ara, però gràcies a aquest programa s'ha pogut veure més les realitats, i s'ha fet un escull des de la producció d'unes persones realment humanes i que ens han aportat el millor que tenien, amb un amor, i nosaltres ho hem tractat amb un amor impressionant. Amb molt de carinyo. De fet, una de les premisses que tenia el programa quan el vam plantejar, el vam ficar damunt de la taula, és: si parlem del col·lectiu LGTBI, no hem de caure en tòpics, hem d'intentar tractar amb molt de carinyo totes les històries que ens expliquen, perquè són persones que exposen la seva vida, les seves realitats, sabent que això ho miraran els seus amics, els seus familiars, la gent del poble, i per tant hem de ser molt curosos en contacte amb aquesta informació, i no va ser fàcil fer la selecció de persones perquè no volíem caure en els tòpics de mitjans generalistes que sempre porten les mateixes persones, no per restar importància en aquestes persones que repeteixen molt la quota de pantalla, sinó perquè aquestes persones, el que acaba passant, promoguts per mitjans de comunicació que sempre ensenyen els mateixos referents del col·lectiu al LGTBI, que sovint són de l'àrea metropolitana, és que la gent de poble no se sent identificada. Exacte. O probablement aquella persona no té res similar a una persona, per exemple, trans, d'un poble rural. Llavors el que buscàvem era com a descobrir quines persones hi ha al món rural, quines realitats viuen, perquè és que a més és que totes són diferents, perquè no és el mateix Lleida que Terres de l'Ebre, que Tarragona, que Roda de Barà, que Viladrau, que Girona. Han visitat pràcticament tot el territori català, ens falta l'Alt Pirineu i l'Aran, que és un territori encara més complicat, i han vist com cada persona, sigués gay o lesbiana, un gay a Tarragona no és el mateix que un gay a les Terres de l'Ebre, que una lesbiana a la Catalunya central, i per tant era molt important poder explicar això, i que també el programa serveixi com una eina pedagògica a centres educatius i a famílies, a persones LGTBI que volen sortir de l'armari, i que només ensenyant aquell programa la família que el mira pot llegir i entendre el que vol dir la seva filla, fill i entendre, doncs, Mira, una cosa que parlàvem d'això és que després del primer capítol que es va retransmetre, com que és clar, surt la vedete, diu, bueno, això serà una cosa xabacana, i me van dir, la gent, hem quedat sorpresos de com heu tractat el convidat i els entrevistats, i com ho heu tractat el tema, i que hi ha el punt de gràcia, però dins del respecte, i això és el més bonic que s'ha aconseguit, que la gent truqui i digui, ostres, no ens ho esperàvem, això. Impacte brutal a les audiències, estem flipant per ser que és Televisió Local de Catalunya, que malauradament no està tan ben valorada i posicionada als mitjans i a les televisions. Ha tingut una audiència espectacular, està per sobre de la mitjana dels dissabtes a la nit, tenint en compte que fem competència, o sigui, que competim contra Col·lapse a TV3, i tenint en compte que després ens n'anem a la xarxa Més, que és la plataforma digital on la gent pot recuperar aquest programa, i té milers de reproduccions a xarxes Super-M, penso que han acumulat 200.000 reproduccions. I ara diré per què ha sortit. Jo cada dia vaig al Mercadona i els hi vaig posant a tot, els hi pujo el mòbil amb la xarxa Més. Soc una dona moderna. La iaia moderna. La tieta moderna. Som
molt pesada. Jo sempre dic, la xarxa més, home, que no costa res. Amb quines mentalitats us esteu trobant en aquests àmbits rurals? No sé si la gent gran, Geru, tu que treballes, com ho encaixen? Sí, jo que ho parlava al principi de tot, i m'encanta com ho parlen amb aquesta cura que tenen de les persones grans. Penseu una cosa, que les persones grans, quan arriben a grans, moltes vegades es tenen que tornar a tancar dins de l'armari. Passa molt a les residències. Ara està havent un gran canvi, vale? Però aquesta part que he parlat abans, primer s'ha de fer una mica de pedagogia i parlar, perquè a les persones grans els hi ve una miqueta el món, sí. Que si LGTBI, que si els gais, que si homosexuals, que si binari, i tot això els hi tenim que reeducar una miqueta, perquè aquesta gent no comprèn aquestes coses i es senten molt perduts. Però jo, de veritat, sí, estic aprendada de la manera que parleu amb aquest respecte, i que s'ha de donar molta visibilitat amb aquest col·lectiu de persones grans, que quan arriben a grans han de tornar a l'armari, i que no es pensen. Sempre tenim aquesta imatge de que un gay és superguapo, que n'hi ha, que és algú de superguapo, joves, no? Que tenen moltes peles, sí. I no, moltes vegades la seva trajectòria laboral no ha sigut molt continuada, i quan arriben tenen que arribar amb un PIRME 400 euros i es passa molt malament, i amb aquest col·lectiu no es pensa. De fet, una de les protagonistes del Colors on Tour, d'un capítol que encara no sé més, que s'emetrà durant el juliol, és una persona trans que decideix fer un trànsit de gènere als 52 anys, que ara en deu tindré uns 62-63, i per nosaltres és molt important que expliqui el seu testimoni, i que tingui aquesta força, aquesta valentia de poder ficar-se davant de les càmeres a explicar com assegura la seva realitat, perquè són els referents que ens fan falta, i són els referents reals que la gent necessita, de proximitat del poble, perquè caiem en el tòpic justament que el col·lectiu LGTBI està molt estereotipat per com se fan o es plantegen els festivals LGTBI, els prides de les grans ciutats com Barcelona, Madrid, on veiem rues amb cossos, cosificant el festival, i això està molt bé que passi a les ciutats, però des del món rural hem d'intentar donar visibilitat als referents reals i als propers, als que tenim al costat de casa, i això passa en molts programes. Ens han trobat mentalitats, abans ens preguntaves, de tot tipus. Sí, és veritat que ens han trobat més mentalitats obertes que tancades, però ens han trobat moltes de tancades. I tant, i tant. Per la Catalunya central. Déu-n'hi-do. Bueno, Osona. Vic. O sigui, es podria fer un mapa, no? De... Osona. Vic. En concret. Concretament, Vic. Tanquem el cercle, eh? Fiquem i la xerxeta. Gràcies, senyor alcalde, per preguntar quan ja ho havien gravat. Exacte. Gràcies. Jo no puc dir res, però... Ell no, però jo sí. Però el que anava dient, això és un cos normatiu. Exacte. No els muscul... Les musculoques. Sí. Mira, si els agrada tindre aquella vida, que la tinguin. Però la gent... No, a veure, que molt bé, per les musculoques i per la gent que es vol cuidar, clar, i buscar la gent que preserva la seva salut, bueno, però donar la imatge que les persones LGTBI, pues, el tòpic que les gais han de ser uns cossos perfectes i que han de guanyar una pasta i que han de dedicar-se a anar al gimnàs cada dia i a viure una vida saludable i healthy i venga hotels, i pues, no, això no és així, perquè no és la realitat. Està molt bé qui ho pot fer i qui s'ho pot permetre, però les realitats van molt més enllà, i per tant nosaltres hem intentat fer esta radiografia a Catalunya, que crec que ha quedat com molt acurada. Justament això de múscul locas, dintre del propi col·lectiu hi ha com també... Ui, jo vull fer una crida des d'aquí, que és la millor ràdio de la província de Tarragona, que per favor voteu-nos perquè fem més temporades. Això us anava a dir, quants capítols queden i com estan? Hem fet 3? Sí, n'hem fet 4 ja. 4 ja? Sí, hem fet 4, queden encara, doncs, queden 8. 8 capítols, que el matemàtic es porta una mica. 8 i l'extra. 8 més 1. Home, i amb l'èxit aquest que esteu tenint, jo crec que estarà assegurat una continuïtat. Està al damunt de la taula. Ara podeu demanar més caché. No, a mi em fan passar pel tubo, nen. Jo, mira, mentre em paguin les dietes i l'hotel, ja estic contenta. Anem a veure un altre vídeo d'aquests que graveu divertits. A veure quina has posat. Tranquil, que jo he estat per tot Catalunya i tinc el carnet B. Això, ui. I damunt, espera, que condueix en tacons. Esquerra. Que em faig de tot. No ensenyis els tacons, home, que no es veu un res. Ai, condueix la meva pobilla. Ah, bueno, això era el cotxe de producció. Sí, aquest... Tots els capítols ha conduït el Roger, menys un, que va ser el de la setmana passada, al col·legi. Sí. I us han parat alguna vegada, alguna història, alguna anècdota? Bueno, sí, els Mossos a Barcelona. Et van catxear, aviam? No, no.
simplement els, provocar, simplement els vaig dir, em sap greu estar en aquestes formes i parlar amb l'autoritat. L'autoritat ens va mirar. No, però sí. No, els Mossos, de fet, mira, he de dir... bé, aquí potser m'estic ficant en un fregau, però... No, tinc sort amb els Mossos. Sí, no, de fet, nosaltres hem tingut molta sort amb els Mossos i he de dir que el contacte que han tingut amb Mossos d'Esquadra, tant com en el rodatge de la sèrie com en l'organització de festivals LGTBI, ha sigut excel·lent, en el sentit que són un cos de policia molt entregat a preservar la seguretat del col·lectiu. Quan hem estat de rodatge ens han preguntat si ens ha passat alguna cosa, si necessitem qualsevol cosa. Ella ha parlat més amb la policia local. Això dels uniformes li va. Ens hem sentit segures, com la fina i segura, l'extra fina. La dieta. Se'n va. I els Mossos d'Esquadra, a més, just en l'organització del festival que fem a Roquetes, ens han citat cada any a parlar de com volem que sigui la seguretat dins del festival. I la preservem moltíssim i estan molt al costat del col·lectiu, també quan hem fet alguna denúncia d'alguna persona que ha patit alguna agressió, malauradament, durant l'any. L'acompanyament de Mossos és excel·lent i això és de felicitar, perquè no tots els cossos de policia estan preparats i mentalitzats per atendre qüestions LGTBI i qüestions de violència, per exemple, masclista també, i és d'agrair que, per sort, fins al dia d'avui, toquem fusta que sigui per molts anys, els Mossos ens han fet molt bona cara sempre. Seguirem parlant, però ara anem a veure un vídeo que us he portat avui, que s'està fent viral. Anem a veure, anem a escoltar. El trabalengua és més difícil del món. El arzobispo de Constantinopla, que tiene hipopotomostos esquipedaliofobia debido a su ácido desoxirribonucleico, ha quedado con el otorrinolaringólogo de Parangaricutirimícuaro porque quiere desarzobispo Constantinopopotomostos esquipedaliofobia otorrinolaringa parangaricutirimícuarizarle. Aquel desarzobispo Constantinopopotomostos esquipedaliofobia otorrinolaringa parangaricutirimícuarizador que logre desarzobispo Constantinopopotomostos esquipedaliofobia otorrinolaringa parangaricutirimícuarizarle un gran desarzobispo Constantinopopotomostos esquipedaliofobia otorrinolaringa parangaricutirimicuarizador será. Per favor! Això que era un versus de la Bíblia. De la Bíblia. Com se us donen les llengües, que en català són embarbussament? Jo amb la llengua puc fer moltes coses, però això no. Vinga, us he portat uns de rurals. Ah, vinga. Vinga, va, a veure com se us dona. A veure. Ah, has portat uns... Un per cada, per exemple. Has un per cada un? Jo sense... A veure, i ho hem de llegir seguit, no? Suposo. Vinga, a veure com surt. Qui comença? A veure, va. Qui un pam de capa, part de compra, un pam de capa, part de paga. Qui un pam de capa, part de... ha comprat, un pam de capa, part de... ha pagat. Sembla que estigui encarnada. Has begut, tieta. Una ovella, banyuga, banyega, sedega, badega, llanuda, llanada... peu forcada, xeixa barrada, cua s'agobia, mena un anyell, benyuc, banyec, sedec, badec, llanut, llanat, peu forac, xeixa barrat, cua... Ui, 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 això, escolta'm una cosa. Cua s'agobiat. Mare del senyor. Això és molt difícil. Sí, és complicat, eh? A veure, Jero, va, aquest d'aquí baix. Has portat les ulleres de veure? No. Jo tampoc. Jo tampoc. Les gafes del cerca. Una cabra sedegada, bategada, banyugada, banyaga, peluda i pelada. Va tenir un cabrit sedec, badec, banyuc, banyac, pelut i pelat. Si la cabra no hagués estat sedegada, bategada, banyugada, banyugada, peluda i pelada, el seu cabrit no hauria estat sedec, badec, banyuc, banyac, pelut i pelat. Hombre, molt bé! Bravo! Digue'l-vos, reina! Com has anat a agafar tallers de memòria, tu! Molt bé, molt bé. Anem a conèixer, més enllà del personatge, de la vostra posada en escena, a vosaltres dos, quina relació personal teniu, com vau començar en tot això. Anirem veient algunes fotos, també de petits. Comencem amb la Mega Pubilla. Ai, mare de Déu. Explica'ns una mica què recordes de la infància, com va ser el teu entorn, com vas parlar tu de la teva realitat. Anirem veient imatges. A veure, la Maria Lluïsa. Jo soc bessó amb el meu germà Romà.
Pues jo de petita sempre jugava. Jugava amb les meves amigues a tot el que les nenes. A la goma, a saltar a la nave, a matar... I jo sempre jugava a cuitar i amagar, amb la meva cosina, amb la Barbie... Jo era un noi que era diferent ja des de petit. Però de petit no li donava cap importància. Per mi era jugar i passar-m'ho bé. I ja havia començat a fer pessebre vivent al Prat de Rei i portava faldilles, perquè eren túniques. I jo em dic, ui, això m'ha costat, que se m'ho ve així. I de res. Als anys vaig fer teatre, però el canvi més brusc que em vaig trobar jo va ser de l'escola a l'institut, que és quan llavors ja la gent et diuen mariquita i aquestes coses, que llavors tu ja te comences a cansar. Llavors no es deia bullying, simplement eres el mariquita del poble i ja està. Però bueno, dit i fet, amb l'esforç, amb la delicadesa, va aparèixer la meva pobida, ara ha fet 20 anys que sóc professional i ha girat molt la truita. Aquella gent que em deia mariquita m'ha demanat perdó en alguns moments de la vida, i és només ser humil i treballar. I jo he sigut una persona molt humil i molt treballadora, i he arribat on he arribat. No sóc una estrella del pop, però considero que tota la meva feina ha deixat marca, i és el que jo desitjava, deixar una marca i que el nom de la meva pobilla se'n recordés. I ens hem trobat amb el rodatge de Colors en Tours, de trobar-me gent que jo he estat fent bolos a Dulot, amb bodes, i això és el bonic, que la gent se'n recordi de tu. I he sigut una lluita, no? Els pares me'n recolzen molt, els va costar molt entendre perquè em vestia de dona. Per què vestia? Perquè és el meu uniforme. Perquè jo sóc un actor. Jo em considero actor transformista, que no és el mateix que ser un drag queen. I llavors jo em transformo en un personatge i jo vaig fer la mega pobilla. Els antics transformistes de Barcelona doncs es feien la Pantoja, la Jurado, doncs jo no, vaig crear una senyora catalana. I d'aquí doncs, bueno, se m'està reconeixent bastant, està... Les joves que estan venint per darrere, que a mi m'agrada que les joves pugin i empenyin a les velles, perquè ja tinc una edat, les joves que estan fent cultura drag catalana, doncs sóc un dels seus referents, i això és d'agrair que elles em nombrin com a referent d'elles. Per mi sempre ha sigut la Núria Feliu, Mari Sampera, i com a espanyola la Lina Morgan. Per això sóc una així com un pato mareau. Abans parlàvem de la gent gran, però déu-n'hi-do la infància, també la crueltat que hi ha, molts suïcidis que hi ha, moltes persones que a la infància ho estan patint moltíssim, l'assetjament. La meva tristesa és això, no? Que no es pugui... que hi hagi una alarma... Esclar, l'alarma, no, com que ho viuen amb soledat i tot això no t'ho expressen, ho sents malament, no? Perquè quan un nen o una noia o un noi o noia trans es decideix fer aquest pas, és perquè no pot amb la seva vida. I és molt trist que hagi de marxar perquè no és feliç on està. I realment és això, són persones que són éssers humans i els hem de... Però això, la clau està en l'educació, no? Ja des de ben petits. En el sistema educatiu hi ha... en incorporar les famílies al sistema educatiu. Les famílies deixen aparcades a les seves filles i fills a l'escola com si allí s'hagués de fer tot. I, evidentment, allí hi ha una gran responsabilitat de detectar i d'acompanyar i d'educar. Però, al final, és una corresponsabilitat social, escola, professores, professors, mestres i la família. La família. La família entesa en el sentit més transversal, no només les mares i els pares, sinó àvies, avis, tiets, tietes, amigues de la família. Tot el que percep l'infant, la infant, l'adolescència, en totes aquestes etapes, són etapes en les que les persones LGTBI i les persones en general s'estan formant i estan com creant la seva identitat. I si en aquell moment el que aquestes persones senten és algo que per part de la família, per comentaris que a vegades no percebem que fem, és rebutjat, aquestes persones acaben rebutjant la seva identitat i acaben... creant una falsa identitat, que això els porta a tindre traumes, a autocensurar-se, a no viure en plenitud la seva sexualitat, a retardar molt aquestes primeres vegades o aquests primers contactes amb persones a nivell sexoafectiu. I per tant, jo crec que hem d'apel·lar a que les famílies també facin un pas al davant i que siguin molt més conscients de la responsabilitat que tenen amb les filles i fills que tenen.
Molt important tractar aquestes realitats. De fet, a nosaltres, a les nostres companyes Tafiro i Odissea, estan fent també un podcast, per cert, que tu vas participar, sí, en un dels capítols, d'entorn al Pride de Tarragona, doncs donant visibilitat a, també a aquestes diverses realitats. Roger, anem amb tu. Anem a veure fotos també de petit, explica'ns el teu cas, la teva experiència. Tinc ganes de veure-les, eh? A veure, va! Ai! Ai, la xixi! Mira el pobronet! M'agrada molt natació, aquí, perquè vaig començar molt jove al món de la comunicació. Molt jove. Bueno, també sóc ara, jove. Me refereixo. D'edat tens? 25 anys. La tia te no ho dirà. Jo, clar, aquí tenia, mira, penso que 13 o 14 anys amb el Quim Masferrer, que li estava fent ja una entrevista. Era un baby. Jo crec que vaig refugiar-me, això és una cosa que no he explicat mai, a la comunicació, perquè era o sigui, a mi m'agrada molt la comunicació, m'agrada molt la televisió, m'agrada molt l'espectacle, i em vaig refugiar amb aquesta afició. En aquell moment era una afició, ara ja és una professió, quan tenia 13, 14, 15 anys, perquè a mi m'havien, sempre explico, tancat a patades a un armari. Jo tenia molt clara la meva identitat de petit, i a l'escola els que en teoria han de ser els referents educatius em van tancar patades a l'armari, fent anar la meva família a l'escola a dir-los: escolta, al Roger creiem que li agraden els nois, això no pot ser, això no està ben vist. Estem parlant, jo tinc 25 anys, anava a l'escola entre el 2002 i el 2008-2010, ara no recordo l'època, no fa tants d'anys d'això. No fa tant. I l'escola havia perpetuat aquesta aberració d'anar en contra de les persones LGTBI, de preservar una actitud molt LGTBI-fòbica, contribuint a que les persones de la classe ataquessin la meva identitat, i fent que al final acabis prenent o adoptant una posició al poble de, bueno, això és el que m'ha tocat ser, i per tant doncs, el que segurament estic fent està malament, i per tant assumeix això, aquest rol, fins que no marxes de la ciutat o del poble on vius i dius, escolta'm, això no és així, la realitat és molt diferent. I això a mi m'ha fet passar la infància, potser més l'etapa de l'adolescència, perquè a la infància penso que els meus pares, fins que no van rebre aquesta trucada de l'escola, em van protegir molt i en tenien molt aquesta identitat, no? Però si ells, que eren els meus referents familiars, tenien com a referents educatius a unes persones que li estaven dient que a mi m'agradessin els nois, no estava ben vist, o sigui, què m'havien d'explicar ells a casa? Clar. Si des del sistema educatiu se'ls estava dient que això estava malament, llavors era com, doncs no anem bé, no? Per sort, a dia d'avui, i és una de les coses que estic més content, és que a l'escola on jo vaig estudiar, jo em vaig passar tots aquests episodis per part de professorat i d'alumnat de l'LGTBI-fòbia, han fet un punt lila irisat, que està format per personal professional de l'escola, però també per alumnes, gràcies també a recursos que ha ficat la Generalitat de Catalunya a través de Igualtat i Feminismes, que potencien doncs aquestes polítiques de visibilitat LGTBI, de normalització del col·lectiu en entorns educatius, que fan que quan hi ha alguna agressió, que quan hi ha alguna mínima senyal de que allí pot haver un indici de LGTBI-fòbia, s'actua amb molta rapidesa i la persona LGTBI té molt acompanyament. I aquest punt lila es va inaugurar fa dos anys. La primera carta que va rebre aquest punt lila irisat va ser una carta d'un alumne que se n'anava del centre perquè havia patit LGTBI-fòbia durant tota la seva etapa educativa. O sigui, estem parlant de fa 3 anys. I això és molt greu que a dia d'avui estigui passant. Per sort, doncs, hi ha polítiques públiques que estan fent que això s'eviti o que es fiquin més recursos per erradicar-ho, però és molt complicat i fa que persones com jo, en aquest cas, doncs, tinguem un record una mica agredolç de la infància. I per si fora poc, que no pareu, doncs aquest dissabte tenim el Pride a Terres de l'Ebre, a les vostres terres, no? A estem Roqueta. Que ens surti el cor per la boca. Bueno, no són les meves terres, però com que jo m'he... Bueno, ets filla adoptiva. Ja soc filla adoptiva i a part ja tinc un contracte indefinit, perquè me'l vaig fer jo. Perquè, clar, aquests són joves, saps, nena? Són joves i són molt... Ah, fem. Dic, tu, jo no vull perdre la feina, em vaig fer un contracte jo. I, a més, com que ho vaig dir davant de la televisió... M'ha donat per vàlid. Ja m'ha donat per vàlid. Ella diu que això davant d'un jutge és vàlid 100%. Dic, doncs, vale. Estem molt contentes i jo estic molt nerviosa, perquè aquest any aquest senyor ens ho complica més. Però, bueno, som tres presentadors, soc jo, la Mega Pobilla, amb la Mar... L'Olai, no? I l'Oriol Maurici, que és el nostre nen. Maquíssim. I fem un tàndem molt divertit. Sí. Els tres són molt diferents. De fet, és que l'Unicorn Sprite, que és el festival de demà, que és una locura, o sigui, dic ara, és veure, pensar en el nom i en el que passarà demà a Roquetes, per nosaltres que estem a l'organització és molt fort, suposo que per la gent que hi ve també, perquè és un fenomen nou a les Terres de l'Ebre de fa 3 anys, quan el vam començar com anem a fer una festa de l'orgull, a veure què tal, i a veure com reacciona la gent en una ciutat com Roquetes. La veritat que el resultat és superpositiu, per això estem
estem on estem a dia d'avui, acompanyats de l'administració pública i també d'entitats privades que ens ajuden a fer això més gran, no? I demà passarà una cosa que és molt curiosa, que és que hem agafat doncs, referents de programes de televisió, de festivals que ens agrada el funcionament, la tònica. Un és el Benidorm Fest, l'altre és Eufòria i els altres referents per nosaltres són el Pride de Barcelona i la Festa de la Mari Morena a Lleida i la Cookie Party aquí a Tarragona. I han mesclat doncs, una mica els elements de totes aquestes festes a nivell doncs, de ritme i de funcionament del festival, fent que el que passarà demà a l'escenari de Roquetes, que és un pedaço escenari amb una passarel·la frontal, amb un escenari més petit al davant, que pujaran 32 artistes de LGTBI, que hi ha artistes que és LGTBI del món rural de Catalunya, que demà es liarà molt grossa a Roquetes, o sigui, venen 10 carrosses i comparses de tota Catalunya. Anem a fer una cosa que crec que és un fenomen molt, molt nou i que estem molt contents també que després altres pobles de Catalunya hagin replicat un model doncs, adaptat a la situació de cada municipi, que han agafat com a referent el Festival Unicorns Pride. Doncs convidem a que tothom s'hi apropi, tothom és benvingut, perquè és una festa gratuït, de tots. És gratis, tieta? És gratis, l'únic que han de pagar són els foodtrucks. Sí, hi ha menjar i beguda en bar, per tant... Com també estan convidats a tothom el 15 de juny, que tenim també el Pride de Tarragona. Absolutament, hi serem també. Sí. Jo vinc a tallar la cinta. La tita inaugura. De fet, nosaltres estarem fent l'última taula a golfa, sí, de 10 a 11 a la plaça Corsini, per tant, també convidem a que tothom que vulgui veure com gravem l'últim programa de la temporada que s'emetrà la setmana següent, doncs que també ens pugui acompanyar. Anem ja amb la pregunta de la nit. Quina és la fantasia sexual? Ja tenim clar que Megapubilla vol que la posin a... No, és una broma. Jo vull anar amb jo vull ser com la Carmen, aquesta de la pel·lícula, que la Carmen que anava amb una moto. Jo vull anar amb una moto, amb la melena al vent i sense calces. Tocar el xixi amb el... El viento. Amb el de davant. Agafada forta. Que no es marxi. Mi hombre, este es mi hombre. Agafat ben agafat, eh? És una fantasia que tinc jo. Hi ha molt de cuero. Roger. Això, molt cuero. Tinc moltes fantasies per complir sexuals. Jo. Vols que la digui jo? Quina no, diràs? No. Callo. Quina? No. Vale. Digues-la i després a veure si és la que pensava. És per tocar-li, sempre li toquen de xinxo. A veure què dirà. Que no. Ah, vale, no diràs res, ho dic jo, doncs. Digues. Bueno, no, és que és igual. Aquest senyor tot el dia està amb allò que el Grindr, tieta, Grindr. És una merda. No utilitza vostè aplicacions? Jo sí, tinc el de soccatòlica.com i soc la verge de Montserrat anònima. Jo m'he fet amiga d'aquestes dues noies de Roda Barà que fan bromes que tenen Tinder. Dic, m'ho heu d'explicar això. Ja que feu parranes. I et saps què t'he dit quan les he conegut? I dic, vosaltres sou els referents als joves? Dic, i esteu boges. Que la gent gran també, no, Jero? Estan no, molt, molt actius, eh? És que decidins la vida, sí, home. A veure, Roger. Bueno, direm fer l'amor no, perquè fer l'amor és molt complicat i trobar una persona en qui puguis fer l'amor és difícil. Fer sexe en un lloc públic, en un edifici públic, pues, un ajuntament, una generalitat, ma, ja que estat, ja que estem, pues... Després d'un plató de tele, no? Sí, ja, elevar una mica més, eh? Bueno. I si pot ser en horari obert al públic. Ficar-li una mica més de... Perquè vagi més de pressa la cosa. O sigui, el perill... Bueno, no, poc a poc. T'excita, no? El perill... Sí, el... però molt. Vale. Molt. Jero. Un cruixing al lloc. Però jo ara rumiant. Què? Una cosa que em faria molta gràcia, saps aquelles cues que hi ha amb aquests vestidors del Kiabi? Totes les marujas, totes plenes, amb un vestidor al Kiabi. Pues que ho sàpigues que els gais ja ho fan. Sí. Clara. Es diuen homosexuals. Pues no ho sé. A veure, és que també és que sóc molt jove. Quants anys tens? Quants anys tu? 24. Ai, podries ser, la teva mare, jo. 99. Podries ser mare. No sé, potser a la platja. Aquí que però, les tenim ben però a prop. Però a quina hora? No, a veure, per la nit. Així una mica a la llum de la lluna. Com, clar. Jo, mare, jo m'he dit, ella ha venit a muy romàntica. Guarda el bolso, sí, que a la platja a la nit roben. Vale. Doncs anem a conèixer les fantasies sexuals dels amics i clients del Gordo d'Or Restaurant, el nostre patrocinador, recollides pel Ricard Checa. La rèplica. La millor fantasia sexual. Com se diu? És aquella que no he fet mai encara.
estar en una illa deserta. Per fer o fet allà? Ah, si l'has fet. A més d'un home, suposo. De la vegada, eh? Ah. Sí, sí, sí. Vale. Trio, quarteto... Aquesta va de quatre que s'ha de munt. Fer l'amor amb l'esprotagonista de Juego de Tronos. Ostres, això, eh? Sí, allà sí, el trono claro. De hierro. Sí, sí, sí. I que et vagi pinxant. Fem trio. Bueno, me imagino que ja les hauré fet totes. Sí, les has fet totes? Trios i de tot? De tot, bueno, tot lo que pugui. Tot lo que pugui, diu. Un trio. Ai, un trio, va, més fàcil. Fes-ho, de moment dos dones, però no descartaria després amb... Amb un macho. Quan un arriba a una edat, ja... Un trio. Ho prova tot. No, ja l'ha complert. Ui, dos estic. Dones i pagant. Vaig pagar, m'ho vaig passar molt. Ai, ai, ai. Tres ell va pagar, diu. O un trio, no l'he fet mai, un trio. Potser m'agradaria. Un trio, un paio, potser no, també. Adoro. Amb un paio. Mira, no, jo no puc dir que no ho he fet, això. Ara, potser m'arrajaria, eh? Has vist? Ojo, eh? Escolta, la gent gran... Sorprèn, eh? Sí. Sorprèn, eh? El trio potser és la fantasia més habitual, no? Ai. Anem amb el joc dels convidats. A mi m'ha sortit una fantasia dins d'esta ràdio, eh? Ah, sí? Després te l'explico per fora de micros. Molt bé. Ui. Ui. Li ha sortit cinc, cada segon li surt una. Va, tenim tres colors, tres sobres. Quin escolliu? Fem una cosa. El què? Aquest any que hem estrenat... Farem dues coses. Jo als 10 anys els vaig celebrar al Molino de Barcelona. Sí. I als 20 he tingut, gràcies a aquest senyor, un gran regal, que és fer un programa a la xarxa més. Oh. Per tant, el blau. Va, el blau de la xarxa. El blau. El blau. Que corporativa ella sempre. Jo sí, jo sé un punt pelota. Joana, t'estimo. Broma telefònica. Què li fem? Que ja sabeu que demanem al convidat que se la pensi per si toca. Què heu pensat? Va. No, mira, hem pensat... just del programa Colors on Tour, hem pensat que li farem una broma a la Judit Porta. És la nostra productora executiva. I justament ara estem treballant, està damunt de la taula la possibilitat de fer el Colors on Tour amb televisions que ens han demanat doncs, pressupost i projecte per a presentar-lo. O sigui, que hi ha segona temporada. Està damunt de la taula, jo no he confirmat. Exclusiva. Ni confirmo ni desmiento. Està ja sobre la taula i és un pas. És un pas, tindre el projecte damunt d'una taula, no, d'unes quantes. Hasta aquí puedo leer, ¿no? Exacte. És que a mi no em diu tot, a mi no m'ho explica tot. A veure quin de més. Llavors la idea seria fer-li una broma a ella dient-li que la truquem, que estem ara reunits aquí, que estem a Telecinco, Mediaset, que estic a Barcelona, que estem parlant a Mediaset i que... No, dir-li que has hagut d'agafar un ave corrents perquè t'han trucat els de Mediaset. Va, que tot en pim-pam-pum, pim-pam-pum. Vale, doncs truquem amb mans lliures, va. Perquè ha de ser així, pim-pam-pum. Vinga. Faràs de productora de Telecinco, venga, de Mediaset. ¿Cómo se te da el castellano? Muy bien. ¿Sí? Te llamas Beatriz Gómez. A ver. ¿Beatriz Gómez me llamo? Sí. Vale. Como que le cambian el nombre cada dos para tres. Claro, ya, ya estoy acostumbrada. Shh. Está la gafa rápido. Le atiende el contexto. ¡Oh! ¡Oh! Què està fent la Judit en aquests moments? Igual està fent cerveses, ara li estem tenint el rotllo. Està follant. Oh, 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 també. Home, té un marit molt maco. Le atiende el... Oh. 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 Va, doncs les cartes golfes o què? Vinga, va. No, fem... Oh, quina llàstima. La Judit. O se s'ocorreix una altra. Una cosa, l'Alberto, l'Alberto. Quin Alberto? El futur guionista. Ah, vale. No fotis. Sí. Que fuerte me parece. Seis. Oh, oi, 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 que surt el telèfon. Cuidao, cuidao. Pues me lo que la meva mare li dic que em caso amb un motxa pitjor. Va, doncs anem amb les cartes golfes. Vinga, bé. Ja sabeu que... La Beatriz no ha sortit al joc. Home, avui, pobreta, un dia que tenia protagonisme de pobra, que sempre està detrás de la càmera. Heu d'agafar dues cartes, una per contestar-la, l'altra la podeu descartar, però trucant a algú perquè la contesti per vosaltres. Sí, vosaltres. Una cada un? No, una pels dos, per exemple. Una pels dos, vale. O sigui, heu de treure dues cartes. Vinga. Tu una i l'altra. Fem una cosa. Talla. Fem pim. Som molt bruixes, nosaltres. Pim, pim. Ah, i ara què passa? Pim i pim. La que queda a sobre o la que queda sota, la que vulguis. A sobre. I la podem mirar? Sí. I aquesta, la de sota. Va. Va. Ara, d'aquestes dues, amb quina us quedeu i quina descarteu? Espera, que està en anglès i ara dic, què és això? Ah!
Sí, aquesta m'agrada. ¿Te gusta estar encima o debajo? ¿Por qué? Això li podem trucar a algú, no? ¿Y aquesta és? ¿Alguna vez has tenido rollo de una sola noche? Si la respuesta es sí, ¿cuántas veces? A mi m'ho has de dir, que a mi m'havia... Jo conec uns quants que dirien molt. En quina us quedeu? Jo, aquesta la contestem nosaltres. No? Sí, esta per telèfon. Aquesta, vale. Esta la podem contestar nosaltres, si voleu, després. No, primer heu de contestar. Contesteu primer. Ah, vale. No, que vinga, va. Home, que no ets el director. Ves pensant a qui trucarem. Ah, sí, vale, sí, o sigui, sé, si he tenido rollos de una sola noche, evidentemente. ¿En quants? ¿Cuántes? ¡Buah! Diferents, eh? Sí, sí. Jo l'última va ser a Donosti molts. I no vull contar sí, a demà. Bestiesa, eh? A la mateixa nit, sí? Jo va ser l'última de baile amb molt grossa a Donosti. Però quantes vegades? De patapam, patapam, patapam. No, quantes vegades a la teva vida? Oh, a la vida no, a la vida... No, a la vida o quantes vegades durant una nit? Una nit. Que fica. Es que, bueno, això no ho especifica molt bé. ¿Alguna vez has tenido un rollo de una sola noche? Si la respuesta es sí, ¿cuántas veces? Mira, es truca a l'Alberto. Va, pues venga. Contestem, anem a fer-li la broma de Telecinco, eh? Hola, guapo. Bona nit. Com estàs? Bé, i tu? Bé. Escolta'm, te truco una mica, entre cometes, d'urgència. Perquè estic a... He hagut de marxar a Madrid per una cosa. He fet una reunió perquè mos han trucat de Mediaset. Bueno, perquè han vist els programes que ja s'han emès del Colors on Tour. Bueno, ja feia temps que estaven converses damunt de la taula entre diversos mitjans de comunicació fer la possibilitat d'una segona temporada, però ara els de Mediaset ens proposen fer algo una mica més gran. I la meva pregunta és si tu com a guionista ho veuries clar, però jo he estat parlant amb la gent de l'equip, estic ara amb aquí una productora de Telecinco, que és la Beatriz. Te passo amb ella perquè puguis parlar una mica de com plantejaries tu el programa, vale? Ei, calma. Però almenys que m'agafes supervingut, jo no sé què dir-te d'això. Bueno, és més guai perquè anirem a voltar per tota Espanya. A tu t'agrada Espanya o què? Sí, en general, sí, no tinc res en contra. Pues te puc passar amb ella o què? Bueno, però tot el que tindrà per part meu va ser amb dubtes, perquè no... Sí, tu, jo però, no... Com t'ho plantejar-li dubtes? Perquè així et coneixi una mica també, vale? Ella se diu Beatriz, és una de les productores de continguts de Telecinco, bueno, de Mediaset. Vale. Vale, què passa amb ella? Hola, Alberto, què tal? Hola, buenas noches. Bueno, que nos encanta Colors on Tour. Creemos que es una propuesta fantástica. Pero claro, somos Mediaset y queremos que vaya por toda España y tendría que ser en castellano. Vale. ¿Tendrías algún problema a nivel de guión, de adaptar? No, yo catalán y castellano lo hablo a partes iguales por tema familiar, o sea que no el escribir o pensar en catalán y castellano lo hago a la par, o sea que no tengo ningún problema con eso. Vale, perfecto. ¿Alguna pregunta tienes más? Hombre, pues ahora mismo todas las del mundo, porque me pillaba así un poco... No, pero es que... Un poco desprevenido. No, claro, yo ahora mismo duda ninguna. En el momento en que empecemos a trabajar, entonces ya miraríamos esto yo... Claro, y también otra cosa que hemos estado hablando con Roger es que tendríamos que cambiarle el nombre a la mega pubilla, porque la gente en España no entiende qué es una pubilla. Ya. Sí, bueno, con el papel que tiene ella, que ya hace como de tía de Roger, pues se podría mantener un poquito la relación de parentesco que tienen y buscarle un nombre, aunque sea el propio nombre del personaje. Le podemos poner, no sé, la tía Luisa o María Luisa o algo así, claro, ¿qué te parece? Claro, ella se llama María Luisa en catalán, o sea, ella es... Ah, claro, es verdad, María es verdad. Luisa, o sea, que se puede ser la tía María Luisa, por ejemplo, ya está, y a nivel nacional no funcionaría el personaje igual, porque al final... Hombre, es que ella es fantástica. Sí, es muy buena, sí. Y... Yo, ya te digo, yo a nivel de yo como con Roger habíamos estado hablando de la segunda temporada, él me había trasladado un poco las dudas y lo que no les había gustado del trabajo de guión del primer de esto,
de la primera temporada, y yo ahora que estoy, cuando estoy viendo los programas, pues intento analizar un poco y pienso, ostras, pues a lo mejor esto, pues aquí hemos podido entrar de otra manera, o a lo mejor me falta un poco más de narrativa en todo, aunque está bien, a lo mejor, pues no sé, darle un poquito más de narrativa o hacer un poco los enganches de alguna manera más, un poquito más fluidos, pero bueno, esto ya es... Bueno, todo es trabajarlo. Y sí, oye, claro, estos son problemas de trabajo. Claro. Son problemas de cuando antes no... ¿Y qué haríais en OK Producciones? Porque recibís subvenciones por hablar en catalán, ¿no? Sí, pero bueno, por otros pero por otros proyectos que tenemos, no quiero decir que tampoco, no creo que fuera un problema eso. Alberto, que estem a la ràdio en directe. T'han fet una broma! El Roger és molt dolent. Jo s'havia il·lusionat. Escolta, només una cosa, gràcies per cuidar tant a la tieta. Tot i que pot sonar Luisa. La campana, eh? A veure, se'n feia rara. Ai, dic que el trucarem en estar i estirar dormint el seu fill. No, bueno, acabem de citar el que està ella citant el xiquet i jo estava recollint la taula. O sigui, clar, m'has agafat. Sort que no era vídeo perquè vaig en pijama i la xiquet... El nostre sí que se'ns està veient en vídeo i veuràs les nostres cares partimos. Molt bé, doncs un aplaudiment. Gràcies. Un aplaudiment. Gràcies. Gràcies. Que vagi bé, guapo. Bona nit, adéu. Bona nit, adéu, adéu. Molt bé, molt bé. Roger, Megapubilla, us heu passat bé? Molt. Sí? Golfes. Vosaltres també. Tornem com us emportareu la tassa de les golfes amb el repte que fem amb els convidats de que la volem veure lluir en algun dels vostres capítols, per exemple, en el cotxe o esmorzant, alguna cosa. No, no, no. Cosa. Molt bona. Oh, mira, no? I abans de marxar, una dedicatòria i signatura de record. Els dos? Sí, conjunta. Conjunta. Vinga, va. I mentrestant, Jero, com va amb la gent gran? La setmana passada vam tindre les iaies golfes. Déu-n'hi-do, eh? Les iaies golfes. Són tremendes. Són tremendes. Tenen un punt divertides. Jo m'ho passo molt bé amb elles. Molt dinàmiques. I a veure si trenquem aquest estereotip de les persones grans, que no totes van amb el monyo i estan jugant al dominó. També hi ha dones molt actives. Vosaltres també vindreu, no? El dia 15, a l'últim programa, a la taula golfa de la plaça Cossini. Hem fet unes samarretes i vindrem un grupet de jubilats. Ja les estic enganyant a veure si se venen les roquetes, que les deixo pujar a la meva carrossa dels 20 anys. Si trobo algú que em porta, sigui... Doncs vinga, nena, munta un autobús, home. Té tieta firma. Molt bé. Autógrafo. Ojo el que firmes, eh? No. Un contracte. Sí, el contracte indefinit. A veure's el dia que arribi el jutjat. Vos imagineu a la tieta entrant als jutjats. A veure, què ens heu posat? A veure. Per la diversitat que promoveu, gràcies. Un aplaudiment. Molt bé, doncs a tothom convidat al Pride de Roquetes, demà dissabte. Nosaltres al Pride de Tarragona també. I torneu quan vulgueu, esteu convidadíssims. Moltíssim. Jo agraïda de tornar a casa. Despengeu el telèfon i aquí ens teniu. Megapubilla, Roger Font, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i bona nit. Jero, moltes gràcies com sempre. I la Lara. Moltes gràcies. I també al nostre equip tècnic, el Dani Sánchez i l'Eric Rosique. I altra casa, gràcies per haver-nos acompanyat. Fins la propera, sigueu golfos. Els estaven rifant, que ho sàpigues.